El comiat de la Unió Esportiva Valls a la tercera divisió està sent molt i molt digne. Valls 2, Banyoles 0, últim partit a casa com a local abans d'acomiadar la temporada i aquest futbol estatal al Camp de l'Horta, diumenge vinent a les 6 de la tarda contra un ja descendit també com l'Horta i ara també el Banyoles. Primera ocasió, el conjunt visitant, qui ho havia provat abans era el Valls, que per cert presentava una novetat principal, just el de Rosa amb el 13. A l'esquena és Gonzo, en substitució d'Agüero, que ha estat el titular indiscutible en aquest darrer tram de temporada després d'un inici de campanya en què era habitual que s'intercanviessin els papers sota els pals de la Unió Esportiva Valls i tots dos oferint seguretat al darrere per la Unió Esportiva Valls. Rematada de cap a l'alçada del primer pal, ho torna a intentar joc aeri la Unió Esportiva Valls i la pilota que acabava en les mans del porter visitant a terra, Jordi Prades, es queixava aquí d'algun problema físic. Ens serveix també per destacar el bon rendiment de Jordi Prades, arribat al mercat de l'hivern i que podria continuar i que acabaria sent important a la segona meitat, autor del segon gol del partit. Des del punt de penal, xuta amb l'esquerra i justament a les mans de Gonzo. Ara qui ataca és la Unió Esportiva Valls, fregant, llepant el travesser aquesta pilota. Centrada des de la dreta, per baix, i rematada que acaba a dins, just abans del descans, avança la Unió Esportiva Valls, gol d'Albert Plana. Valls 1, Banyoles 0. Ara sí que sí, es desequilibrava el marcador, no hi podia fer res Martí Bertrina per evitar el primer gol dels de l'Alt Camp, que volíem tancar així, de moment la temporada com a local, i la setmana vinent ja el curs, de manera definitiva. Arribaríem al descans amb aquesta acció, amb l'acció del gol d'Albert Plana. La Unió Esportiva Valls, que tenia metres aquí per recórrer, banda esquerra, la posa i no hi ha ningú. Aquesta centrada de Sergi Gómez al segon pal, intentava la rematada al conjunt local. Això acabaria a no res. Una altra ocasió per la Unió Esportiva Valls, que ara tenia relativa facilitat per trobar espais en la defensa visitant. I qualitat aquí i claretat d'idees de Jordi Prades per definir per damunt del porter gironí. 2-0 la sentència, o gairebé la sentència en aquell moment, minut 61, perquè encara quedava mitja horeta de futbol i Jordi Prades que buscava algun company amb el dorsal número 6 per també celebrar aquest gol. Era Marc Guasch, comenten la jugada, l'acció, els futbolistes de la Unió Esportiva Valls satisfets perquè és la millor manera de dir adéu a un curs difícil en què ha faltat encert de cara a porteria. Realment la imatge de l'equip ha estat més que digna, sense gol és molt complicat. Rematava, diria que era Miranda, ara la té el Banyoles, en segona instància rematava aquí el conjunt visitant, ara per dalt també, rematada de cap, acció a pilota aturada i posa els punys Gonzo. Ara el porter del Banyoles és qui s'emporta aquesta pilota. Li pispa la cartera al defensor Miranda, busca un company en segona línia i una vegada més el porter del Banyoles que evita el que hauria estat el tercer. 1-1 és Miranda, qui no pot desfer-se de l'oposició del guardameta, que ara també posa la cama esquerra per eludir el que hauria estat el 3-0, realment més a prop el 3-0 que no pas el 2-1. Una Unió Esportiva Valls que ha deixat molt bon sabor de boca i que, com dèiem, diumenge vinent a Horta té l'opció d'acabar el curs amb més punts que partits. Ara, 29 punts en 29 jornades.